Girona Excel·lent. El segell de qualitat alimentària de la Diputació de Girona us ofereix aquest espai. I avui toca parlar de ratafia, i és que avui som a Olot, al centre d'Olot, perquè volem parlar d'aquest licor, podríem dir, miraculós i que s'ha posat tan de moda els últims anys, però en volem parlar des d'una vessant una mica històrica i també parlar, diguem-ne, de si aquí a la comarca de la Garrotxa, sigui Olot, hi ha una cuina olotina, hi ha una cuina garrotxina. I per fer-ho anem a una de les persones que és un pou de saviesa, que és un niu d'història gastronòmica i de més enllà, i mira, i que no és, diguem-ne, nascut a Olot, però que és més olotí que un servidor. Domènec Moli, bon dia. Bon dia, què tal? Escolta, jo no ho sabia, que tu eres figuerenc de naixement. Doncs sí, jo vaig néixer a Figueres, al carrer de Vilafant, per cert. Escolta, però ja fa molts anys que ets aquí a Olot. Sí, més de 60, o sigui, jo vaig venir l'any 59. Per tant, ets més gironí, més garrotxí i més olotí que jo. Sí, ja em vaig trobar un país, una ciutat que em va agradar i, bueno, i després també vaig trobar la meva dona i aquí em vaig quedar. I et vas quedar a fer d'impressor. Sí, perquè a mi el que sempre m'havia cridat l'atenció era el món dels llibres. Jo havia, des de molt jove, doncs, tot el que queia a les meves mans ho llegia, fins a la fulla parroquial. Vull dir, era una cosa com una bogeria. Llibres per mi han sigut la meva vida i aquí vaig trobar doncs una vessant diferent, que era no solament llegir, sinó fer llibres, i això em va entusiasmar. Escolta, i com vas entrar tu en aquest món de la gastronomia? Perquè, a veure, tu ara amb 91 anys fas cara de que t'ha agradat menjar. Sí, mira, quan era jove, quan estudiava, feia el batxillerat a Figueres, vaig estar 11 anys en un col·legi de frares, per cert, i doncs a l'estiu anàvem a Cadaqués, i a Cadaqués hi havia un restaurant que en deien a Calmanco, que era una persona que cuinava molt bé, sobretot el peix. I jo anava a dinar allà, la meva mare, com que tenia feina a Figueres, em deixava amb uns tios que teníem allà, perquè la meva família, part de la meva família, era oriunda de Cadaqués, em deixaven anar allà i jo anava a Calmanco i passava el dia allà, perquè a mi a la platja no m'ha tirat mai allà a prendre el sol, no m'agrada. Llavors anava allà i ell m'ensenyava a cuinar i sempre em deia, diu, què llegeixes tu? Jo li deia biografies, diu, no, home, no, has de llegir cuina. I mira, em vaig aficionar a la cuina, em va agradar molt, el peix m'entusiasma. I una cosa ve l'altra, no? Escolta, i un bon dia, un d'aquests amb moltíssims llibres que has escrit és A la recerca d'una cuina garrotxina, no? Sí, A la recerca d'una cuina garrotxina va ser una idea. Bueno, llavors formàvem aquí a Olot, ara tu m'havíem comentat, formàvem un grup que se'n deia el Cassolot. I, esclar, nosaltres el que buscàvem era una cuina garrotxina. I com que a mi aquest tema m'agradava, doncs vaig indagar una mica i vaig poder fer un llibre que, per cert, es va esgotar de seguida, que era això, era una recerca de la cuina garrotxina. La cuina garrotxina, la cuina olotina, era una cuina de supervivència? Sí, jo crec que sí, que era una cuina... Era una cuina... O sigui, aquí era una zona molt aïllada del reste del món. Males comunicacions, la carretera que encara se'n diu la carretera de la Vergonya, era general, vull dir, per venir a Olot havies de venir exprés, i la gent aquí, doncs, sobretot no arribaven poques coses de fora, llavors el que feien era viure del que tenien aquí. Per exemple, productes com el fajol, no? Fajol, com les mongetes de Santa Pau, com totes aquestes coses que són molt bones, però que no deixen de ser una cuina limitada. Es va obrir tot això, esclar, amb les modernes
amb les modernes... Vull dir, avui trobes de tot per tot. Hi ha alguna cosa, hi ha algun pla, per exemple, que veig que només hi és aquí, no? Per exemple, aquí a Olot hi ha la plaça més antiga de toros, de braus, de la península Ibèrica, la segona d'Europa, i també hi ha algun plat que només es fa aquí, que es feia només quan hi havia corrides, no? Sí, són el picadillo de toro, però, esclar, les corrides s'han acabat, Vull dir, el picadillo de toro ha sigut doncs, un costum que, com que per la festa major sempre es feien corrides de toros i coincidia amb la festa major, doncs la gent, per celebrar-ho, agafaven part del toro i feien el picadillo, que és un plat que ha tingut molta ressonància. En aquests moments s'ha perdut, perquè inclús em penso que no es pot menjar del toro que maten, Em penso que està prohibit, és una carn prohibida o no sé què passa. Sí, ja ho mirarem. El que sí que hi ha una cosa, Domènec, que crec que hi és a la gran majoria de cases d'Olot i de la Garrotxa, és la ratafia. Sí, bueno, la ratafia ja és la culminació, no? Vull dir, la ratafia és una mica... N'hi ha que diuen que s'ha arribat a l'extrem, no?, de dir, és que la ratafia va molt bé perquè fa pair. Jo no penso que faci pair la ratafia, el que passa és molt bona. I el que li agrada el dolç, doncs, després de dinar, una copeta de ratafia, acompanyant, per exemple, sobretot, per exemple, una fruita seca, per exemple, no? D'avellanes, ametlles, panses, amb una mica de ratafia o acompanyant qualsevol tipus de pasta, no? Vull dir, és complement perfecte. Home, hi ha una cosa que no només ho tenim aquí a la Garrotxa, sinó que sobretot a molts pobles, que això és una d'aquelles coses, d'aquelles litúrgies del bon menjar, que sempre tu tenies allà una caixa de galetes preparada, algun licors, no? Com el cas, per exemple, de la ratafia, i quan et venia a veure algú a casa, sempre treies aquella ampolla i aquella caixa de galetes, no? Era una cosa de benvinguda. De fet, la ratafia diuen que el nom ve de... Això ho diu mossèn Verdaguer. Diu que el nom ve de tracte fet, no? Que acabat de fer un tracte, que abans els tractes es feien de paraula, no es necessitaven papers ni notaris ni abogats, es feia de tracte fet, rat fiat. Fiat era com de m'enfio del que hem dit, no? Això vol dir tracte fet. I prenien aquest licor, que és, en el fons, és un licor agafat de la naturalesa que envolta Olot. Vull dir, són herbes que es cultiven i la base, per donar-li el color, són les nous, la pell de les nous. Esclar, és tot tan natural, és tot tan d'aquí i és tot tan a l'abast dels olotins que forma part de la... Forma part d'aquesta vida olotina, d'aquesta vida social olotina, que, escolta'm, ara que m'has parlat això del cassolot, a mi m'agradaria, m'agradaria haver sigut en aquestes èpoques que fèieu això del cassolot, no? Això era com el xoco que tenen els bascos. Sí, exacte. Aquesta va ser la idea, Vull dir, van veure que hi havia aquestes associacions de bascos que feien aquestes coses i van dir, nosaltres també ho hem de fer. I vàrem decidir que una vegada al mes faríem un sopar. Com ho fèiem? Doncs mira, agafàvem el preu del pa i cada un aportava cada mes el valor de 10 quilos de pa. Quan el pa pujava, nosaltres pujàvem el sou. I aquests cèntims els reuníem i fins i tot ens va permetre aquesta recollida de cèntims. Quan en vàrem tenir suficients, vàrem anar a fer un sopar al Bulli, que llavors estava al començament, però que ja tenia molta fama i que va ser un dia molt recordat amb molta il·lusió. Escolta, i vosaltres què fèieu? Cada mes cuinava un parell del grup? Cada mes un parell del grup cuinaven i els altres anàvem allà. El que li tocava cuinar hi havia d'anar a primera hora de la tarda, perquè ens deixaven un restaurant aquí a Castellfollit, a Cala Maria. I en allà doncs fèiem el sopar, teníem tot el que tenia el restaurant a la nostra disposició,
apuntàvem el que gastàvem i ho pagàvem religiosament, i ja et dic, i el que ens sobrava anàvem d'allò, i llavors anàvem a fer un sopar tots dies una vegada a l'any, també en algun puesto. Una vegada vam anar al Bulli, ja et dic, ja és el màxim, Déu-n'hi-do, escolta'm, suposo que aquests cassolots acabaven amb una copa de ratafia, no? Sí, home, per fort. Ratafia i tant. Ratafia i sempre hi havia, més que res, hi havia companyerisme, hi havia bona amistat, érem una colla d'amics, i érem amics, i som amics, els que quedem encara som amics. Doncs, Domènec, faig una cosa. Jo me'n vaig a veure en Xavi Codina, el de Can Roset, a veure si és veritat que la ratafia va bé per pair o no. Bueno, no sé si fa pair o no. El que sí sé és que és molt bona. Domènec Moli, en presó, moltíssimes gràcies. A vosaltres, I del centre d'Olot ens n'anem a les afores, cap al barri de les Fonts Olot, i hem passat per un lloc aquí al costat del riu on durant molts i molts anys s'hi havia fet ratafia. Ara en fa un parell que en Xavi Codina, amb tota la trupa, van pujar una miqueta més amunt, en un lloc, en un indret fantàstic, per elaborar aquest licor que avui en dia a Catalunya crec que s'ha guanyat, diguem-ne, l'estàndard d'un dels licors més tradicionals i, sobretot, que estan més de moda. Per això entrarem cap aquí. Ui, que s'està fresc aquí. I mira que som a l'estiu, Xavi, bon dia. Bon dia, què tal? Escolta, quin espai més fantàstic aquí per fer ratafia, ple de noguers i d'herbes aromàtiques. Aquí treballem bé, Escolta, com va començar tota aquesta història a Can Roset? Bueno, això ve del nostre besavi, que va començar fent aiguardents i sobretot anís, feia aquella època. Després, més endavant, va començar a fer ratafia. Després del meu besavi va passar per el meu avi, que hi treballava així a mitges, i el meu pare ja se'n va fer càrrec del tot. Al morir el meu pare, jo me'n vaig fer càrrec, i ara ja hi tenim fills i nebots, i bueno, la cosa va continuar. Can Roset, la ratafia Roset, que és una de les ratafies, diguem, avui en dia que tenim tantes ratafies a Catalunya, però que tinguin història com aquesta, Déu-n'hi-do, ja sous una bona colla tot Catalunya, no?, que feu ratafia. Bueno, pensa que fa 25 anys érem 4 o 5 a tot Catalunya que fèiem ratafia. Ara hi ha més de 100 marques al mercat, vull dir que la cosa ha anat a més, Me'n recordo d'una portada d'un punt diari de ja fa uns quants anys, que tu, Xavi, vas dir ja em va bé que la gent es faci la ratafia a casa, així no n'haig de fer tanta jo, no? Una d'aquelles portades que un diu, hòstia, què ha volgut dir amb això en Xavi? Clar, és que, Xavi, vosaltres, allò, un producte, diguem-ne, com aquest, que t'hagi agafat, diguem-ne, amb aquests últims 10 anyets, que jo crec que has vist aquesta evolució tan bèstia, que dius, érem 4 i ara som més de 100, Déu-n'hi-do, no? No és que siguem més de 100, vull dir, elaboradors de ratafia poder n'hi ha una vintena, el que passa que hi ha algú que es dedica a fer marques per altra gent i marques n'hi ha moltes, Escolta, quin és el secret d'una bona ratafia? Bueno, mira, el secret és posar-hi bons ingredients. És com fer bullir l'oll a la cuina, això. Aquí es tracta d'herbes aromàtiques, espècies. Tu què? Quantes en remenes, més o menys? Bueno, sí, nosaltres partim de 2 maceracions, una de nous tendres, que aquesta la fem només una vegada a l'any, i després una maceració d'herbes i espècies. D'herbes ja ens en cultivem alguna nosaltres i ja donem l'abast. I després aquesta l'anem fent cada 5 setmanes. Tenim 5 setmanes macerant les herbes amb les espècies i després fem unes barreges amb la maceració de nous, la maceració d'herbes i espècies, ho deixem reposar 3 mesos, després un cop passats 3 mesos hi afegim aigua i sucre,
fins a la graduació de la ratafia 26 graus. Clar, de la manera que ho expliques sembla molt fàcil, però aquí és on hi ha, diguem-ne, aquesta saviesa, diguem-ne, dels anys, el fet de barrejar segons quines herbes i espècies, quines quantitats, no? A quin punt, diguem-ne, de floració o de maduració pugui tenir una herba o una altra, que això és el que fa, diguem-ne, que després la ratafia final quedi d'una manera o d'una altra. Sí, sí, sí. De fet, a mi em sembla que nosaltres fem servir la fórmula que ens vam trobar feta ja del besavi, del pare i això, i em sembla que van fer una molt bona troballa amb les herbes i espècies que van triar per posar-hi. I a partir d'aquí hem millorat una mica tot el procés, la fem reposar més temps, la deixem envellir una mica, tot això li dona més finura. Home, i una altra cosa important, escolta, veig aquí aquest estol de botes que li donen també la personalitat a la ratafia, no? Bueno, sí, pensa que aquí a Estoc tenim uns 150.000 litres de ratafia sempre, i anem traient la més vella, la tornem a reposar i... Feu això del sistema de soleres una mica que es fa aquí a l'Empordà amb la garnatxa. Sí, una mica sí, perquè d'una partida d'herbes a l'altra hi pot haver una petita variació i d'aquesta manera no acabant mai de buidar les botes, només buidem mitja bota cada vegada i quan n'hi refegim de nova, la nova es barreja amb la vella i els gustos s'igualen molt. Xavi, la manera que feu vosaltres la ratafia dista una miqueta diferent de la vella tradició de fer ratafia a casa, que es fa a partir d'un anisat en el qual tu ja hi barreges entre el juny i juliol, depèn d'on estàs, les nous verdes, les herbes així, diuen allò de deixar-ho 40 dies a sol i serena i llavors ja la ratafia ja ens la podem prendre, no? Sí. Bueno, de fet, la diferència és que, esclar, nosaltres n'hem d'anar fent durant tot l'any de ratafia. Les herbes i les espècies les gastem seques i després les nous hem de fer una previsió perquè ens durin per tot l'any. Tot i així, gastem sempre nous de 2 anys enrere. Vull dir que les maceracions de nous sempre les anem a buscar més velles. Per tant, el que podem fer és això de, diguem-ne, quan tenim les nous amb un aiguardent, amb un alcohol, allà no cal que els hi deixem només 40 dies, els podem deixar més temps. Sí, que els hi podem deixar més temps. El que passa que, la tradició diu 40 dies a sol i serena, que de dia s'escalfen, a la nit es refreden i això ajuda una mica a que els alcohols on hi ha les plantes i les nous a macerar absorbeixen més bé els aromes. Escolta, i això que si ara tenim una terrassa o tenim un balcó i podem posar-hi una bona dama Joana amb tota la ratafia feta i així, això del sol, precisament, no? Això de la llum també ajuda perquè, per exemple, estem veient a cellers de l'Empordà o altres cellers de Catalunya, del Priorat... Que deixen vins a sol i serena perquè, pels canvis de temperatura aquests bruscos que hi ha de la nit al dia, això ajuda a envellir i a millorar el producte. A fer-lo vell, en el cas del vi, a fer-lo vell. Xavi, la ratafia amb el temps guanya? Jo diria que sí. Jo diria que com més temps té una ratafia, més s'agermanen tots els gustos de totes les plantes que que han estat macerant a dins el producte. Home, això ho veiem, per exemple, quan fem algun encapsulament, no? Per exemple, una mistela, tu t'adones compte que tu pots barrejar-ho, al cap d'un mes allò té un gust, però si t'esperes un any com a mínim, allò ja veus que ha canviat, no? Amb la ratafia passa el mateix, no? Sí, passa el mateix. Per això la passem per botes i... una ratafia ara abans no l'embotellem ja passa mig any, mig any en fusta, que això, la transpiració de la fusta l'ajuda a oxidar-se una mica, a germanar una mica tots els gustos. Bé. La ratafia dius que passa mig any, però en tens alguna que no passa mig any, passa una miqueta més i uns quants anys? Sí, tenim una ratafia que en fem molt poquet a l'any, fem 600-700 ampolles l'any. És una ratafia que vam elaborar l'any 2002, el 2012 vam fer la primera embotellada i vam treure de cada bota, vam treure 30 litres
que són els que embotellem, i aquests 30 els hi vam refegir d'una ratafia que ja tenia un parell d'anys, i anem fent un sistema així de solatges com els vins de Jerez, no? Xavi, escolta'm, agafo una ampolla de ratafia de per aquí, me'n vaig amb un sommelier, en Ramon de les Heres, a veure com consumim avui en dia la ratafia, perquè no sé si amb aquest canvi, diguem-ne, generacional també d'aquests últims 10 anyets, la ratafia es pren diferent de quan ens la preníem quan tu i jo érem joves. Bueno, jo em recordo que de petit, quan algú tenia mal de ventre a casa, la meva àvia li donava un parell de cullerades de ratafia. Ara s'ha convertit més en un licor així, un digestiu, havent dinat, per exemple, em sembla que funciona bé. I també com a aperitiu, no diuen? Bueno, com a aperitiu jo la trobo una mica dolça, com a aperitiu. A mi m'agrada més com a digestiu. Doncs mira, agafo, me'n vaig a veure en Ramon, a veure què em diu ell. Molt bé, d'acord, doncs. Moltes gràcies, Xavi. Molt bé. I després d'anar a veure com s'elabora la ratafia aquí a Olot, anem precisament al centre de la ciutat, perquè aquí tenim Can Batet, que hi ha d'haver-hi un sommelier de categoria, en Ramon de les Heres, que mira, entro i el veig aquí tallant sobrassada. Ramon, bon dia. Bon dia, com esteu? Benvinguts a Can Batet. Gràcies. Escolta'm, tu ets un d'aquells sommeliers que va passar del restaurant a la botiga. Doncs sí, vaig estar molts anys a l'hostaleria, servint vins i fent el servei de restaurant, fins que un dia amb la meva germana, ara farà 10 anys, des del 2015, vam obrir aquesta petita botiga gourmet de productes de proximitat, fuets, llonganisses, foies i una gran selecció de vins aquí al centre d'Olot. I ratafia, escolta, la gent ve a comprar ratafia? Doncs sí, és un producte que majoritàriament has de tenir, a part de la de proximitat, que és dues que tenim aquí a Olot, doncs intentes tenir una selecció de 5-6 ratafies perquè hi ha una acceptació o una busca d'aquest producte tan nostre. Home, a la Garrotxa jo aquí no he vist cap casa que, com a mínim, no hi hagi una ampolla de ratafia. És a dir, arriba algú a casa que et ve a veure i sempre treus aquelles galetes amb la ratafia. És a dir, la ratafia va més enllà només d'un licor que es pren, sinó un licor que es pren, un licor que regala i un licor, sobretot, que es comparteix. I tant que sí. Sobre taules, un detall pel nen que va estudiar o va fer un Erasmus a l'altra punta de món, l'anem portant a descobrir arreu. Escolta'm, tu que ets sommelier, com l'hem de prendre, la ratafia? Doncs mira, aquí la ratafia la comences a prendre de jove al bar o a la discoteca amb glaçons i amb vas de tubo. Clar, però això és aquella època quan tu i jo érem molt joves, eh? Molt joves, sí. Jo crec que ara els gots de tub, aquests gots allargats, ja comencen a passar una mica de moda, per sort, eh? Sí, no, a la que van passant el temps és un producte més per fer això que dèiem, una sobretaula, amb glaçons, qui vulgui. Normalment la tens en fred, i hi ha qui li agrada mantenir aquesta... Bueno, sense haver-la d'aigualir amb un glaçó, hi ha qui refreda la copa, hi ha 1000 maneres de poder-la consumir, això sí, amb una bona copa. Amb una bona copa, algun glaçó o no, ara que estem a l'estiu, que tingui aquest punt de frescor, que així també li baixa aquesta quantitat de sucre que porta aquest licor, diguem-ne, conegut per tot Catalunya. Escolta'm, però per fer còctels també va bé la ratafia, no? I tant que sí. La cocteleria és un dels llocs on s'imposa també la ratafia, amb còctels potser més especials, però sí, és una de les parts importants, i a grans cocteleries a nivell de Catalunya hi trobes sempre una ratafia. Escolta'm, i ara que et veig aquí amb la sobrassada, la ratafia a la cuina hi té cabuda. I tant que sí. Mira, ara mateix estem preparant uns tastets per uns clients que tenim a la tarda i preparem una sobrassada de xerreina de Mallorca i l'acompanyem amb una reducció de ratafia rosset. Escolta'm, això de la reducció, ja m'explica'ns això com ho fas. Bueno, doncs simplement és amb una paella anar-la posant a foc una miqueta alt i que redueixi una tercera, una quarta part de la ratafia i queda aquest caramel tan cremós, dolcet,
per acompanyar a la restauració i a la gastronomia, sí. Home, una de les coses bones d'aquest xarop que tens aquí, que veig que fa una flaire fantàstica, amb totes les herbes aromàtiques que té la ratafia, és que aquí sí que ha perdut tot l'alcohol i podríem dir que aquesta és l'única ratafia que es poden prendre els nois i noies, no? Els nens i nenes que tenim, perquè aquí sí que no hi ha alcohol de res. No, exacte, al fer-li aquesta elaboració perd tota la part alcohòlica i és una salsa, un xarop, una crema que la pot prendre tothom. Escolta'm, i ara que venim de veure aquí en Xavi Codina de Can Roset, hem parlat amb en Xavi precisament també d'aquesta gran diferència de ratafies que hi ha avui en dia al món, però sobretot també parlant de ratafies més joves, ratafies més envellides, ratafies que passen per fusta, ratafies que no passen per fusta. Això suposo que la gent també, així com el vi, amb el món de licors i sobretot amb la ratafia, també t'ho deuen demanar, no? Sí, doncs mira, ara no fa pas gaire, uns senyors francesos han vingut a demanar ratafia, el producte de la zona, perquè la coneixien, però han demanat això, quin tipus de ratafia hi havia, no? Si hi havia diferents categories o diferents elaboracions, i sí, bueno, hi ha el que elabora la jove, que segurament serà la gran majoria, però una de les grans ratafies, per exemple, és aquesta que tenim a casa, que és la solada, que us deu haver explicat en Xavi també, que és una ratafia envellida de sistemes soleres, un gran licor per acompanyar també això una bona taula. Escolta'm, la ratafia, la gran majoria de la gent se la pren de postres. Ara mira aquí que veig aquestes galetes fantàstiques, doncs, home, aquesta taula de marbre que tens, fots unes galetes, fots uns carquinyolis o fots aquestes neules que més enllà del Nadal hi van de meravella i sempre, com diem, acompanyes amb una ratafia. Però també m'han dit que aquí vosaltres la ratafia us la foteu d'aperitiu. També. A nivell de cocteleria que dèiem abans, un dels aperitius que s'havia fet antigament aquí a la Garrotxa és amb un sifó, com a aperitiu. Mira, ara els veig aquí, que els tens aquí, sifons aquests de tota la vida, eh? Sí, amb un raig de sifó, i li dona aquest carbònic, aquesta frescor, per entrar un bon àpat, per agafar gana. Per agafar gana, aquest punt d'amargor que també que té la nou verda amb tota la dolçor, diguem-ne, de l'anisat i de les herbes aromàtiques. I aquí a la Garrotxa també fem una cosa molt divertida que es diu el xucamulla, per agafar qualsevol galeta, això que deies, qualsevol dolç que t'ha quedat una miqueta reblanit i per acabar-la de donar una miqueta de cremositat i l'acompanya sempre mullant-la una miqueta amb la ratafia. Escolta, doncs què et sembla si això, diguem-ne, ho posem en dansa i mentre vas tallant la sobrassada, jo n'agafo un tallat i poso una mica de xarop de ratafia, agafo aquests sifons que tens per aquí i fem el vermut i tastem aquest maridatge entre la ratafia de la Garrotxa i la sobrassada d'en Xarreina. Perfecte, doncs anem-hi, ja podem començar. Productes catalans amb denominació d'origen. Aliments autòctons, excepcionals, únics i oficialment reconeguts per la Unió Europea per la seva alta qualitat. Arrelats a un territori que els proporciona un caràcter específic. Les denominacions d'origen són el resultat de l'estreta relació existent entre el producte, l'entorn geogràfic, el saber fer i el talent humà, amb el suport de la Generalitat de Catalunya. I per acabar, una cirereta fantàstica de la cuinera Carme Ruscalleda, que diu: la història de la gastronomia és la història del món. I quina raó té la Carme, perquè sense gastronomia, sense cuina, aquest món us asseguro que no seria el que és. Esperem que us hagi agradat aquesta fonda i que ens tornem a trobar aquí, a Catalunya Ràdio. A la fonda, clar que sí. Adéu-siau i moltes gràcies. All guns away, surrender, surrender. Stop your running. Surrender, surrender. It's all over now, surrender, surrender. No, through here, still to surrender.
crying, crying. You keep running, running, running. You keep hiding, hiding, hiding. You keep fighting, fighting, fighting. You keep crying, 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 crying. No to hear the sound of surrender. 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 Put your hands up, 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 put your hands up.